Cinquè desnonament convocat a la ciutat de Reus en tan sols un mes. Aquest matí de dimecres ha començat amb un ampli desplegament policial al voltant del carrer Santa Anna, mateix lloc on ara fa una setmana el sindicat de l'habitatge aturava un altre cas. Han quedat al carrer una família amb una nena menor a càrrec seu i a les portes de l'habitatge s'han mobilitzat membres del sindicat de l'habitatge de Reus. Seguim en plana reusenca perquè l'oposició de Reus posa en dubte l'impacte social de les bonificacions anunciades pel govern. Consideren que amb la pujada d'impostos d'enguany, el PSC, Esquerra i ara Reus no tenien cap alternativa que no fos la congelació. Les ordenances s'han de debatre aquest divendres en un plenari on el govern té majoria absoluta. En esports, aquesta nit el Reus Deportiu jugarà la segona jornada de l'Hockey Lliga contra el Sant Just. Els de Jordi García se les veuran contra l'equip revelació de la temporada passada a partir de les 9 del vespre al Palau d'Esports. I en cultura farem una ullada al fons fotogràfic del cronista reusenc Francesc Boqueres Llort. Un conjunt d'imatges i documents que la família Boqueres va donar a l'arxiu municipal ara fa uns mesos i que ara ha estat objecte d'una xerrada al voltant de la transformació que va viure la ciutat de Reus en els anys 70 i 80. Aquest és el menú de l'informatiu d'avui, dimecres 16 d'octubre. Benvingudes, benvinguts a Notícies. Nou desnonament a la ciutat de Reus. Una família amb una nena de 2 anys ha estat desallotjada aquest dimecres al matí del seu pis al carrer Santa Anna. Tot i que des del sindicat de l'habitatge s'ha intentat aturar el gran desplegament policial que s'ha dut a terme des de primera hora del matí, ha impedit l'actuació del col·lectiu. Tot plegat s'ha saldat amb 2 membres del sindicat denunciats per desobediència greu i lleu. La capital del Baix Camp ha viscut aquest dimecres un nou desnonament. Es tracta d'un nucli familiar de 3 membres, pare, mare i una nena de 2 anys, en situació de vulnerabilitat que han estat desallotjats de la que era casa seva des de feia un any. Tot i que l'execució estava programada al voltant de 1 del migdia, des de 2:15 del matí, un ampli desplegament policial ha tallat gran part del carrer Santa Anna. Segons informen des del sindicat de l'habitatge, el pis és propietat de Coral Homes, un fons voltor participat per la Caixa. De fet, es tracta del mateix edifici, al carrer Santa Anna, número 15, on la setmana passada el col·lectiu va aconseguir aturar un altre desnonament. És per aquest motiu que el sindicat considera que l'episodi i el desplegament d'avui és una venjança en tota regla. És una venjança i en realitat també és una plasmació pràctica de les institucions al servei del capital un cop més. En aquest cas, a més, s'hi afegeix el que nosaltres en diem venjança, perquè estem parlant de Coral Homes, la propietat, que és la mateixa que la setmana passada, aquí mateix, al carrer Santa Anna número 15, però en un altre pis, volia desnonar un altre company del sindicat, el Khalid, i en aquest cas nosaltres ho vam aturar a porta gràcies a la nostra força. La comitiva aquell dia va venir només amb un mínim dispositiu policial. Aquest desnonament que estava assenyalat per avui han vingut, doncs, com veieu, 4 hores abans. Totes les institucions, i en aquest cas vol dir Generalitat, Ajuntament i jutjats, s'han posat al servei del gran capital. L'entitat assenyala que la família desnonada pateix una indefensió jurídica brutal perquè no tenen advocat, tot i que fa una setmana que intenten aconseguir-ne un. De fet, expliquen que la família està empadronada a l'edifici i han presentat documents que acrediten la seva vulnerabilitat, però tot i això, des de serveis socials diuen que no poden fer res al respecte. El sindicat també ha denunciat que el cos policial ha sobrepassat les seves funcions perquè 1 hora abans de la convocatòria oficial del desnonament ja volien fer fora la família, al·legant que ja tenien totes les seves pertinences recollides. Una qüestió que no es pot executar fins que no arribi la comitiva judicial i, per tant, consideren que el cos ha volgut jugar amb el desconeixement de les lleis de les persones vulnerables perquè marxessin abans d'hora. Paral·lelament, la policia ha identificat i denunciat per desobediència lleu i greu a 2 membres del sindicat que estaven amb un megàfon informant a la ciutadania del que estava passant. Vengo de aquí.
Seguim a Reus perquè el govern municipal ha d'aprovar aquest divendres les ordenances fiscals per al 2025. L'oposició matisa el discurs de contenció i congelació que aquesta setmana va fer el regidor d'Hisenda quan es va fer públic l'expedient. De fet, recorden insistentment la pujada de l'any passat per explicar les ordenances per a l'any vinent. L'oposició municipal considera triomfalista l'anunci de bonificacions fiscals per part del govern de Reus. Recorden la pujada d'impostos de l'any passat per justificar que, per al 2025, el consistori pugui parlar de congelació, malgrat apujar el preu d'alguns serveis municipals. De fet, alguns grups neguen que les bonificacions tinguin gaire impacte social. Exigim que el govern del PSC, Esquerra Republicana i ara Reus, doncs, donin marxa enrere, bonificacions amb una manca, una congelació fiscal, que això realment amb l'actual pressió fiscal doncs realment signifiquen unes bonificacions mínimes, no? Per tant, que no afectaran a la majoria de la ciutadania. També posen sobre la taula l'impacte que pot tenir en la ciutadania l'increment d'algunes tarifes. El agua se genera un bloque más. Se dice que se mantiene el precio social o el precio de consumos racionales, pero a cambio, actividades industriales, restaurantes, empresas van a tener que pagar casi el triple de lo que están pagando ahora. La respuesta del ayuntamiento es, bueno, ya repercutirán ese coste en los consumidores. Luego se perjudica al ciudadano. Recorden, de fet, que la pujada de l'any passat es va justificar, en part, amb el pla d'inversions de 25 milions d'euros del pressupost d'aquest 2024. Estem entre les 5 primeres ciutats més cares de l'estat espanyol. L'IBI ja estem al tope i ja no hi ha marge per pujar. L'any passat hi va haver uns grans augments a tots els impostos municipals amb l'excusa de que es volia fer un pla d'inversions de 25 milions. De moment no s'ha fet res. Finalment, critiquen que les bonificacions anunciades no siguin automàtiques. Les ordenances, insistim, perquè siguin justes, haurien de tenir com a referència la renda. Molta gent que podria accedir a aquestes bonificacions no hi tindrà accés perquè per desconeixement, i això potser també al govern li va bé. Treuen pit dient que fan bonificacions, però clar, si després la gent no les coneix i no les pot reclamar ni utilitzar. El debat d'ordenances es farà aquest divendres en la sessió ordinària del ple del mes d'octubre. Una discussió que, a priori, la majoria absoluta del govern hauria d'acabar convertint en un tràmit. En àmbit econòmic, un nou segell en forma d'enganxina identificarà els comerços històrics de la ciutat de Reus. En paral·lel, s'ha creat una ruta cultural i comercial que inclou una seixantena d'aquestes botigues reusenques que destaquen per la seva antiguitat o per la seva arquitectura, entre altres criteris. L'activitat es podrà desenvolupar de forma individual, autònoma o amb un guia. Què tenen en comú Casa Borrull, Tomàs Barberà i la pastisseria Pedreny? Tots ells, juntament amb més d'una cinquantena de negocis reusencs, són comerços històrics. Unes botigues que a partir d'aquesta mateixa setmana lluiran un segell identificatiu als seus aparadors. A més, tots aquests comerços històrics ara formaran part d'un nou recorregut cultural i comercial impulsat per l'agència Reus Promoció. Aquesta visita guiada es posa en marxa aquest divendres i estarà formada per una seixantena de negocis de diverses tipologies. Establiments històrics que mantenen el seu ús en edificis reformats o en altres indrets. Establiments singulars, establiments històrics que es mantenen en edificis històrics o establiments nous ubicats en locals comercials històrics amb nous usos. Tots els comerços que hi formen part destaquen per la seva antiguitat, per la relació que tenen amb la comunitat, la seva arquitectura i decoració, l'oferta de productes i serveis tradicionals o la història i tradició dels locals. Més enllà de ser un atractiu turístic i comercial, aquest producte neix per reforçar la identitat de la ciutat. Ser una ciutat comercial de tanta trajectòria, de fa tants anys, de tan alta qualitat, d'aquesta atenció que fan els comerços de la nostra ciutat, doncs és orgull de la ciutadania reusenca i amb això també reforcem un tret identitari i de la identitat reusenca. La ruta es podrà desenvolupar de forma individual, seguint el plànol del fulletó promocional o mitjançant una visita guiada. Aquesta es realitzarà cada divendres a partir de 5:45 de la tarda, amb sortida des de la plaça del Prim. L'activitat té una durada de 2 hores i un preu de 13 euros i les inscripcions es poden realitzar a ticket.reusturisme.cat.
I en el marc del Dia Mundial per a la conscienciació de l'aturada cardiorrespiratòria, que se celebra aquest dimecres, s'ha donat a conèixer l'estudi EFORS. Es tracta d'una investigació que té per objectiu facilitar la formació de tècniques de reanimació cardiopulmonar a la ciutadania. I és que més del 70% de les parades cardiorrespiratòries tenen lloc fora d'un espai sanitari. Per aquest motiu, és important que la població tingui coneixements sobre què ha de fer en aquestes situacions. Ningú sap mai quan es podria trobar en una situació d'emergència i a vegades no ens plantegem si sabríem actuar correctament o no. De fet, entre el 70 i el 85% de les parades cardiorrespiratòries, per exemple, tenen lloc fora d'un hospital o centre sanitari i saber tècniques de reanimació en aquests casos podria ser de vida o mort. En aquest context, investigadors de l'Hospital Joan XXIII de Tarragona, amb la col·laboració de l'Instituto de Salud Carlos III i la Unitat de Suport a la Recerca de la Gerència d'Atenció Primària, s'ha impulsat un estudi amb l'objectiu de facilitar la formació de tècniques de reanimació cardiopulmonar a la ciutadania. Jo crec que és important per el que s'ature, que pugui tenir al costat algú que sàpigui què ha de fer en aquesta emergència crítica, però també pel que s'ho trobi, no? Perquè dona seguretat el saber com has d'actuar. És un moment crític i que, la veritat, fins i tot els professionals sanitaris ens posem nerviosos i l'adrenalina ens va sent. Pues imagino que la població general molt més. Llavors jo penso que és molt important i seria un canvi de paradigma de com estem responent a aquesta emergència. L'estudi es troba actualment en fase de recerca de voluntaris. Necessiten 150 persones que estiguin disposades a fer una formació en línia sobre tècniques RCP i ús de desfibriladors i assistir a unes sessions de pràctica a l'aula de simulació de l'Hospital Joan XXIII. A més, els participants que ho vulguin també podran formar part d'una submostra de l'estudi per qualificar l'experiència viscuda durant la formació. Donarem les eines, el saber, la informació en tècniques de RCP i ús del desfibrilador automatitzat extern. ¿Vale? A banda, doncs, ells hauran de fer un pretest i un posttest per veure doncs, els coneixements adquirits. Després, els participants podran anar a l'aula de simulació de l'Hospital Joan XXIII de Tarragona, on faran la capacitació d'aquestes habilitats. De fet, que la població conegui tècniques de reanimació és una de les principals reivindicacions pel Dia Mundial de la Conscienciació de l'Aturada Cardiorrespiratòria, que es commemora aquest 16 d'octubre. Abans d'anar a la publicitat, els expliquem que, segons ha pogut confirmar Canal Reus aquest dimecres, ha mort a l'edat de 83 anys Francesc Llevat, qui va ser alcalde de Reus des de 1973 i fins al 1977, durant el darrer període del franquisme. Va ser president de la Jove Cambra de Reus, que li va servir com a plataforma política. De fet, la Jove Cambra va ser durant els anys 70 una escola de polítics. D'allà també en va sorgir Anton Borrell, que va ser el segon alcalde de la Democràcia a la ciutat. Entre altres fites, Llevat va promoure la mancomunitat de la comarca i va impulsar l'autovia de Vallvicens, així com el pavelló de Fires i el parc de Sant Jordi. Dos dels seus llegats més transcendents són l'aparcament subterrani de la plaça del Prim, que va obligar a traslladar l'estàtua del general. Primer a Catalunya van fer el de Passeig de Gràcia i després es va fer aquest d'aquí arreu. Però va ser molt bonic el trasllat, eh? Hi ha fotos del trasllat, tot el carrer Monterols, la gent plena, baixant amb el general Prim. Va entrar a l'Ajuntament, li va tindre que treure l'espasa perquè no passava per la porta. El Prim es va quedar amb el puny a l'aire. Sí. Van vindre, van fer unes cates, els que ja tenien el pàrquing adjudicat, i em van vindre a veure i em van dir, a veure, podem fer el pàrquing, però tindràs problemes. Ui, per què? Perquè passen 3 o 4 mines. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara.
El Reus Deportiu debuta avui com a local a l'Hockey Lliga 2024-2025. El conjunt de Jordi García se les veurà amb el Sant Just en la segona jornada de la competició domèstica, després d'arrencar la Lliga amb un empat a la pista de l'Igualada. Els roig i negres volen sumar de 3 en 3 i saben que el Palau d'Esports ha de ser un fortí. Després de l'empat a 1 a la pista de l'Igualada, el Reus Deportiu vol sumar la primera victòria de la temporada a l'Hockey Lliga. Els de Jordi García se les veuran amb el Sant Just al Palau d'Esports en la segona jornada de la competició domèstica, que es disputa íntegrament aquest dimecres 16 d'octubre. Els rojinegres jugaran contra un Sant Just que ve de golejar el Vilafranca per 6-2, amb doblets d'Iñaki Cabezas i Xavi Crespo, dos noms que s'han de sumar als de Joan Pujalte o Alagi Deig com a jugadors més destacats del conjunt de Mia Ordeig. El Sant Just va ser la revelació de l'Hockey Lliga el curs passat i va arribar a jugar a la final de la Copa del Rei en l'any del debut a l'elit de l'hoquei estatal. El Reus Deportiu s'espera un partit complicat. Sí, la veritat que el Sant Just, un equip ja molt ben treballat, amb un hoquei doncs, una mica diferent, no, del que estem acostumats a veure a l'Hockey Lliga, té un sistema de joc diferent. Jo crec que hi ha amb uns jugadors que ja porten jugant molt de temps, així que haurem d'estar molt atents amb les seves armes, però la veritat és que, tot i els resultats d'aquests dos últims partits, tant la final de Supercopa com aquest últim, amb bones sensacions i intentar doncs, anar fent passets endavant, i tenim aquest objectiu, no? Anar intentant millorar partit a partit, i els resultats, si seguim en aquest camí, segur que vindran. El Reus Sant Just es jugarà al Palau d'Esports aquesta nit a partir de les 9 del vespre. Miguel Díaz i Marc Martín seran els àrbitres del partit. I no deixem l'hoquei perquè aquest dimarts a la tarda el comunicador Enric Ricàs ha presentat públicament el seu llibre titulat Herois sobre patins, que narra la història d'aquest esport a la ciutat de Reus entre el 1942 i el 1972. La sala noble del Palau Bofarull de Reus s'ha quedat petit en la presentació pública del llibre Herois sobre patins, d'Enric Tricaz. La publicació del primer locutor en retransmetre un partit d'aquest esport en català ha aixecat una gran expectativa i ha plegat més d'un centenar de persones vinculades amb l'hoquei. Alguns dels protagonistes que surten al llibre, com Juanma Vilallonga i Joan Sabater, han estat presents a l'acte, i també altres components d'aquell mític Reus de les Sis Copes, com Manel Boronat o Josep Maria Rabassa. Altres integrants d'aquell equip, com Pep Giral i Mer Oliver, tampoc s'han volgut perdre la presentació d'un llibre que narra els primers anys de la història de l'hoquei a Reus. S'explica com va començar l'hoquei a Reus l'any 42, que va començar el Club Natació Reus, i després, doncs, tal com s'han anat desenvolupant els distints equips, els distints clubs, naturalment amb protagonisme bastant important del Reus Deportiu, i arriba l'any 72, quan s'acaben, diguéssim, les Copes d'Europa primera, primigènies, que va tenir el Reus, i bé, és el que a partir del 72, doncs jo ja ho deixo per qui vulgui seguir. Herois sobre patins és un encàrrec que va rebre Tricaz ara fa molts anys, quan encara treballava a Ràdio Reus. Una iniciativa que ha vist la llum després d'anys de documentació i molta feina. El passat 18 de juny d'aquest 2024, l'Arxiu Municipal de Reus va rebre una donació d'un alt valor patrimonial històric. Es tracta de l'arxiu fotogràfic del reusenc Francesc Boqueras Llort. Boqueras va ser aficionat al periodisme i col·laborador de nombroses publicacions de caràcter local, un fet que el va fer acumular centenes de fotografies de Reus de les dècades dels anys 70 i 80 del segle passat. Aquest dimarts s'ha fet la presentació de l'exposició d'aquests documents, tot plegat de la mà de l'historiador Joan Navais. Francesc Boqueras va ser un gran amant de la fotografia i es va convertir en un dels cronistes gràfics més destacats del Reus dels anys 70 i 80. Les seves fotografies il·lustren els canvis culturals, socials, polítics i urbanístics que va viure la ciutat en aquell període. Ara l'Arxiu Municipal està digitalitzant i documentant tot el fons amb la col·laboració de l'historiador Joan Navais, que ha presentat part del resultat en l'exposició Imatges d'una ciutat en transformació al Reus dels anys 70 i 80. Els canvis van ser a diferents nivells.
nivells, el polític, evidentment, però també el social, vida quotidiana, el cultural, l'urbanístic, i aquest fons és magnífic perquè te deixa aprofundir en el coneixement d'aquests canvis, per exemple, l'urbanístic. Veus des dels cotxes aparcats enmig de la plaça Mercadal i a plaça Prim com ha canviat el tema de mobilitat, alguns carrers que vam tindre millores aquella època, l'asfalt, etc. I també tenim la part dolenta, que jo crec que seria l'destrucció del patrimoni d'aquella època arquitectònic. El fons va ser donat a l'Arxiu Municipal de Reus el passat mes de juny per part de la família de Francesc Boqueras. Des de l'equipament destaquen la importància d'aquestes donacions documentals que es consideren de gran valor per entendre la història de la ciutat. Les donacions de documentació no serien possibles si les persones que en són titulars, per tant, la família, la mateixa persona que l'ha generat, però moltes vegades l'empresa com a tal no entengués que allò va més enllà del particular, sinó que té un interès general, si no entengués el que diem el valor patrimonial d'aquesta documentació. Sovint aquestes famílies ho veuen per si mateixes, coneixen un altre cas, han vingut a alguna activitat de l'arxiu, o coneixem la riquesa d'aquesta documentació, tot tipus, textual, gràfica, de planimetria, el que sigui. L'acte s'ha celebrat en el marc de les activitats programades pels arxius en commemoració del Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, que se celebrarà el proper 27 d'octubre. Repsol t'ofereix el temps. Fem un cop d'ull a la previsió meteorològica després d'un matí ennuvolat amb alguna gota puntual i fins i tot amb clarianes en algun moment. De cara a aquesta tarda es preveu que es mantingui aquesta dinàmica variable, tot i que podria prendre força la possibilitat que caiguessin quatre gotes. Les temperatures mínimes han de rondar els 16 graus i les màximes els 23 o 24 al Priorat i al Baix Camp. Pel que fa a demà dijous, el cel s'ha de mantenir com avui, amb núvols i possibles gotellades puntuals. Les temperatures, però, han de baixar uns quants graus. A Reus s'esperen temperatures entre 13 i 23 graus, mentre que a Falset seran entre 12 i 20. I cap a finals de setmana ha de tornar el sol, tot i que els núvols no acabaran de desaparèixer. Les temperatures sí que han d'anar a l'alça i en algun moment pot fer acte de presència al vent. La imatge del dia d'aquest dimecres ens arriba des de la Selva del Camp, amb aquests avellaners afectats notablement per la sequera. Ja saben que ens poden enviar les seves fotografies relacionades amb la climatologia al número de telèfon 695 25 38 95. I obrim l'agenda cultural per demà dijous i ho fem amb els 75 anys del Mercat Central. En el marc d'aquesta celebració, a partir de les 11 del matí, hi haurà un taller i una demostració de cuina en directe, acompanyades d'una actuació musical. A les 7 de la tarda, al Centre de la Imatge Mas Iglesias, es farà la projecció del documental El que em queda de tu, de Sara Zerni, una proposta que s'emmarca en el programa El documental del mes. I per acabar, a les 8 del vespre, la sala Àmbits del Centre Cultural de Cambrils acull la inauguració de l'exposició Viatge amb Globus, que es podrà visitar a l'equipament cambrilenc fins al 15 de novembre. Amb aquests apunts culturals, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalros.cat, i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança. Ens retrobem demà a les 2 de migdia. Que tinguin molt bon dia.